Benvingudes i benvinguts al quart episodi de Des d'aquí es veu el mar. Número 4, un número que ens persegueix, persegueix potser no és la paraula, que ens acompanya des de fa dies. No sé si vosaltres, oients, sou una mica supersticiosos o us agrada allò quan mireu el rellotge, l'hora del mòbil i són números iguals, si sentiu alguna cosa, però vaja, últimament a nivell personal el número 4 m'està acompanyant i sempre que me'l trobo se'm dibuixa un somriure. Un somriure igual que quan vaig escoltar per primer cop la cançó amb la que hem escoltat. Era el senyor Mark Barrott, no confondre amb Marc Parrot, el xaval de la Peca. Aquest senyor no és català, Mark Barrott, i la cançó es deia Baby Come Home i l'extraiem des del seu LP Sketches from an Island de 2014. I doncs amb aquesta cançó instrumental que pot semblar soul, funky, però que té una inspiració més ambient, més del so baleàric, que algun dia entrarem més en detall amb això del baleàric. I el senyor Mark Barrott, doncs, com a molts era és un DJ i productor anglès, i 2 anys més tard, el 2016, va treure Sketches from an Island Volume 2 i el seu darrer àlbum va veure la llum el passat 2024 sota el títol de Everything Changes, Nothing Ends. Tot canvia, però res acaba. I doncs va ser el 2014, fa 11 anys, Déu-n'hi-do, quan vaig descobrir per primer cop, vaig escoltar aquesta cançó amb la que hem començat, Baby Come Home, quan jo treballava, si els que m'escolteu, que crec que és la gran majoria sou de Vilanova i la Geltrú, jo treballava a un arbolari al final o al principi de la Rambla principal, com li voleu dir, a l'arbolari l'Espígol, i també m'encomanaven feines com pintar l'aparador, pintar el vidre amb dibuixos, fent alguna promoció, i recordo estar allà pintant a la Rambla amb els auriculars i de cop i volta, de sobte, escoltant algun podcast o algun programa de ràdio que no recordo, va aparèixer aquesta cançó del Mark Barrott, Baby Come Home, i se'm va quedar, doncs mireu, fins a dia d'avui, clavadeta al cap. I doncs com la primavera ja oficialment la tenim aquí, us he de dir que la música que sonarà en aquest programa de Des d'aquí es veu el mar, doncs justament serà això, primaverenca. Continuem, ho fem ara amb Winston Surfsheet, viatgem fins a Austràlia, fins a Sydney concretament, per escoltar aquesta cançó que té com a títol el somriure amb el que us he dit que començàvem, Smile, Winston Surfsheet. To walls. We can't stop or find nobody, and there's no surprise. We can't keep our hands off each other, we're both in ties. Damn, so I keep on laughing. She can't stop me, hoping that we happening. And I can't keep denying it. It's true that I'm admiring. We can't stop or find nobody, and there's no surprise. We can't keep our hands off each other, we're both in ties. Smile for me, beautiful. I wanna see who you are. Smile for me, 'cause I wanna be who you are. So she was in France, so I couldn't complain. And I was so sold, and it's never gonna change. Never gonna change. She got
got me all in ties, but I ain't gon' split till I see you smile. We ain't stepping for nobody, and it's no surprise. We can't keep our hands, our feet tripping, we're both enticed. I don't wanna take a step back again. We can't stop your lips when I'm looking in. And I just gotta hold on tight. No one ever felt free so right. We ain't stopping for nobody and fun. We can't keep our hands, our feet tripping. Smile for me, beautiful. I wanna see who you are. Smile for me, 'cause I wanna be who you are. Smile for me, beautiful. I wanna see who you are. Smile for me, 'cause I wanna be who you are. Se c'è una cosa che mi fa prendere bene è farti da mangiare. Lei canta con la voce un po' cambiata per impressionare, per farmi vedere di esserne capace, poi devo vomitare. Madonna delle cosce e delle mutandine, proteggi questi sogni. C'è un orologio, non mi fa dormire, gli stacco le pile. Continua a ticchettare. Schiaccio i pulsanti di questa nave, tiro le leve per decollare, nel paradosso spazio-temporale, dentro il buco nero degli occhi tuoi. Dal vetro scorre il sistema solare, accosta qui, fermiamoci a guardare. Dalla trama fitta filtra una luce che poi torna indietro verso spazi bui.
Abans de continuar m'agradaria fer un petit apunt. La cançó amb la que hem continuat, Winston Surfsheet, i la peça Smile, la vaig descobrir escoltant un podcast que us recomano moltíssim. És un podcast que està dins del paraigua de Ràdio Primavera Sound i porta com a títol Too Slow to Disco, i com el títol del podcast diu, és música disco, és música funky, fins i tot algo d'electrònica, però que és massa lenta com per categoritzar-la disco, Too Slow to Disco. I la cançó que hem acabat d'escoltar era Marco Castello amb la peça Copri Colori dins del seu àlbum Pezzi de la Sera de 2024, una cançó que ha entrat com un torbellino i ens ha deixat, encara estic tremolant jo. Una peça increïble. Si us ha agradat, com a detall, que sapigueu que toca a Barcelona, a la sala La Nau, el dijous 10 d'abril, però, atenció, toca en format solo, no toca en banda. Jo potser em quedo a casa, perquè m'atrau més el format de la cançó que hem escoltat ara mateix. No està bé dir-ho, o sí, però aquest tema va ser una d'aquelles descobertes, no hi ha cap història romàntica darrere, és una d'aquelles descobertes d'Instagram. És cert que només escoltar els primers compassos ja em va deixar captivat, amb aquesta mescla de funk energètic, pop i, evidentment, amb aquesta infusió italiana que em va recordar, evidentment, a la peça d'Alan Sorrenti, anomenada Figli delle Stelle. Quando sono in te, quando tu sei in me, noi siamo figli delle stelle, figli della notte che ci gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai per niente al mondo. Noi siamo figli delle stelle, senza storia, senza età, eroi di un sogno. Noi stanotte figli delle stelle ci incontriamo per poi perderci nel tempo. Oh! Come due stelle noi, riflessi sulle onde scivoliamo. Come due stelle noi, avvolti dalle ombre noi ci amiamo. Io non cerco di cambiarti, so che non potrò fermarti, tu per la tua strada vai. Addio ragazza, ciao, io non ti sto
una de les peces predilectes de qui us parla, que crec que no m'he presentat de moment, Xema Peral, super Xema, el vostre locutor de confiança i qui porta al volant d'aquest podcast que porta com a títol Des d'aquí es veu el mar. Doncs això que us deia, una de les meves peces predilectes de la música italiana, Alan Sorrenti, Fili delle Stelle, no em digueu que tenia una energia semblant a la que hem escoltat abans de Marco Castello, Copri Colori, però vaja, no m'he pogut estar quan estava preparant el podcast i tenia claríssim que volia posar la cançó de Marco Castello. L'estava escoltant i dic, ostres, que em recorda moltíssim a la cançó d'Alan Sorrenti, Fili delle Stelle, així que amb una miqueta de calçador l'hem ficat aquí al mig perquè mai vull dir, sempre és una bona oportunitat per tornar-la a escoltar. Des del seu àlbum amb el mateix títol, Fili delle Stelle, de 1977, és la cançó i l'àlbum que van catapultar a la fama al senyor Alan Sorrenti. Ell va tenir en compte que venia d'un so més del rock progressiu, que també va tenir el seu espai a la Itàlia dels anys 70. Ojo, si comenceu a estirar del fil de la música instrumental, de la música library, que li diuen, funk, soul, jazz, rock progressiu, instrumental a Itàlia, bueno, és una mina, però evidentment, com moltíssims artistes a la resta del món, cap al finals de la dècada dels 70 doncs van fer aquest canvi, es van decantar cap a un so més pop, més disco, i podies encertar i fer una bona obra, diguéssim, o podries fer un producte directament 100% comercial, no diré noms. Així que era un moment molt delicat, perquè a la música disco li quedaven 2 telediaris, com aquell que diu. I com a anècdota, doncs, la primera vegada que vaig escoltar aquesta cançó va ser el passat 2019 a França, amb una festa de Halloween, i ja me diràs tu, quan algú, va haver un moment que era una festa a casa d'algú que no recordo de qui era la casa, perquè jo era convidat d'algú que havien convidat, que era un amic del que havien convidat. Bueno, ja sabeu com van aquestes coses de quan et conviden a una festa a una casa d'algú que no coneixes. Doncs tothom estava ficant música, tothom tenia el control de YouTube i algú va posar, sobretot si voleu mireu el videoclip perquè també és molt curiós, algú va posar a YouTube la cançó d'Alan Sorrenti, Fili delle Stelle, i sabeu aquell moment quan algú t'està parlant però tens l'oïda a un altre lloc? Doncs des de llavors la recordo amb moltíssima nostàlgia. I res, només cal dir que no oblideu que totes som filles de les estrelles. I ara, per no perdre el fil de que aquest és un programa marítim, és un programa mediterrani, escoltarem una cançó que aboca directament al mar. Editada el 2005, escoltarem ara a Richard Hawley amb la cançó The Ocean, l'oceà, el mar. És una joia per les oïdes i si podeu escoltar-lo, si podeu escoltar tot el programa amb auriculars, guanya bastant. Però en concret aquesta cançó se us posarà la pell de gallina. L'experiència es multiplica, com ja us dic, per 10. No només ho sentireu amb les oïdes, sinó amb tot el cos i amb tota l'ànima. Jo personalment la vaig descobrir fent una caminata matutina. Una camineta seria com anar a caminar amb una maquineta, bueno, és igual. La vaig descobrir fent una caminata matutina per l'Hortoll, mentre escoltava el programa, un dels meus programes predilectes, de la senyoreta Colleen Cosmo Murphy, que és una de les DJs més importants a nivell internacional, amb el seu programa Balearic Breakfast, que el fa cada dimarts online al seu canal de Mixcloud, però que estan tots els programes penjats i els podeu escoltar. Doncs anava jo caminant i res, va sonar aquesta cançó de Richard Hawley, The Ocean, i crac, com estava en aquell moment passejant per l'Hortoll, però que te'n vas una mica per aquí, pum, i ja es veu el mar de fons. Jo pensava, des d'aquí es veu el mar, evidentment, i vaig agregar la cançó doncs, a la playlist, en la qual
és un calaix de sastre on vaig deixant cançons que penso que algun dia podrien entrar al programa i ha arribat el moment. I res, no oblideu sobretot que estem a prop del mar i que des d'aquí es pot veure. Continuem amb Richard Hawley i The Ocean. To the ocean, so lead me down by the ocean. You know it's been a long time. You always leave me tongue-tied. All this time's for us. I love you just because you lead me down to the ocean. The world is fine by the ocean. You know this time's for real. It helps the heart to heal. You know it breaks the seal of the talisman that haunts. And so you look at me in need, the space that means as much to me. Lead me down to the ocean. Our world is fine by the ocean. Life, it's so hard to live up to. So why are you still dressed in your morning suit? I assume you lead me down to the don't leave me down by the ocean, the ocean.
Hi ha cançons que són tan boniques que al mateix temps et deixen aquesta sensació d'estar flotant, com també et fan sentir com si t'hagués passat un tràiler per sobre de lo devastat emocionalment que et pot deixar, en el bon sentit, i vaja, és el que em passa quan escolto sempre The Ocean del senyor Richard Hawley. I una mica en aquest to, una mica atmosfèric, hem escoltat a David Axelrod, ara fa uns instants, amb la seva peça Designs, que la trobàvem, aquí ja hem fet un salt enrere, com ja veieu, anem entre l'actualitat i pum, el 70-80, des del seu àlbum Earth Road de 1970. I per qui no el conegui, el senyor David Axelrod és un dels productors de jazz funk més destacat dels anys 70, que, com no, va ser rescatat gràcies al hip-hop i a bandes com A Tribe Called Quest o The Beatnuts, que van samplejar, van agafar peces, trossos de les seves cançons per fer noves composicions. I ara el que farem serà viatjar als anys 80. Si no recordo malament, el programa anterior, el volum 3, us parlava de que en algun moment m'agradaria ficar una petita secció de
post-punk, new wave, aquest so dels 80 d'entre estils, no sé com dir-ho, bandes que havien nascut escoltant el punk, el post-punk, però també als 80s hi havia noves tecnologies, noves maneres de gravar, tot es feia una miqueta més... es netejava, és com si li haguessin tret la brutícia al punk i l'haguessin com endollat a sintetitzadors, més o menys, això m'ho acabo d'inventar, és el que seria com aquest new wave post-punk dels 80, també mesclat amb el synth pop, quants conceptes, no?, en anglès. Bueno, i llavors ara doncs, farem aquesta petita secció, tot i que hi ha unes 5 cançons que ho farem en 2 blocs, doncs, en la qual viatjarem als anys 80. I començarem amb China Crisis, amb la seva peça The Soul Awakening, i el que farem doncs, serà la primera parada. Viatjarem amb la banda britànica a l'any 1983, amb aquesta cançó tan bonica que al mateix temps és com molt suau, molt relaxada, però té aquell so dels 80 que als apassionats i apassionades d'aquella dècada com un servidor us agradarà. China Crisis, The Soul Awakening, per començar aquest petit forat en el qual ens endinsarem al synth pop i al new wave dels anys 80. Faster than a falling star, ever so close and yet so far. And I believe in everything, and I believe in everyone. Under the weather we should be over the moon, soul awakening. Under the weather we should be over the moon, soul awakening. Forest hill or mountain range, dreaming brothers make you stay. And I believe in everything, and I believe in everyone. Under the weather we should be over the moon, soul awakening. Under the weather we should be over the moon, soul awakening. This promised land, golden beach and yellow sand. And I believe in everything, and I believe in everyone. Under the weather we should be over the moon, soul awakening.
Know me when I don't even know
taste in my mouth as desperation takes hold. Yeah, that something so good just can't function no more. But love will tear us apart again. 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 Què us està semblant aquesta secció? Està guai. Jo és que gràcies a les meves germanes la meva oïda es va entrenar durant la meva adolescència, entre els 15 i els 20 anys, més o menys, es va entrenar i es va alimentar de música dels 80 i gràcies a elles doncs, tinc aquest gust tan afinat per aquesta dècada. Després de China Crisis o Crisis hem escoltat a DD, és a dir, THE, és una banda una mica difícil de buscar, de pronunciar, perquè a vegades hi ha gent que li diu The D, però clar, és la mateixa paraula dos cops, pronunciar-la de maneres diferents és una mica raro. En fi, DD, amb la peça Giant de 1983, un dels projectes més interessants de la moguda New Wave britànica dels anys 80, amb el senyor Matt Johnson al capdavant. De fet, la banda, durant tots els seus discos, va canviar sempre, no repeteixen cap membre a cap dels discos, només hi ha el senyor Matt Johnson al capdavant, doncs bàsicament perquè era un projecte seu i sempre s'envoltava dels músics que en aquell moment li interessaven per gravar els seus àlbums. Dins del seu LP Soul Meaning és on trobarem aquesta peça, com ja us dèiem, Giant, de gairebé 10 minuts de durada. Tot un mantra dels 80 que he tingut, o m'ha vingut de gust deixar-la sencera, perquè són d'aquelles coses que per què provar-ne un trosset si podem menjar-nos sencer el pastís. I a continuació, i fa poquet que l'acomiadàvem, un dels pilars d'aquest so New Wave post-punk, potser una de les cançons frontissa, o una de les bandes frontissa, podríem dir, entre els 70 i els 80, estem parlant de Joy Division i el seu clàssic Love Will Tear Us Apart. Aquesta versió, gravada al gener de 1980, és la versió titulada Penny Nine Version, perquè va ser enregistrada als estudis Penny Nine. La banda, Joy Division, no van acabar del tot contents amb la gravació, és per això que la versió que ha transcendit, la versió que ens va arribar, diguéssim, és una que van gravar mesos més tard. Tot i així, tot i que no és l'oficial, la versió que hem escoltat, la Penny Nine Version, a mi particularment, igual que a gran part del fandom, és potser la versió que més ens agrada. I de totes maneres, doncs, aquesta primera versió dels estudis Penny Nine també ha quedat ja com un clàssic, ja que va ser la primera, el so és més cru i la veu d'Ian Curtis, el jefe de Joy Division, per dir-ho d'alguna manera, és més desgarradora, més crua en comparació a la versió definitiva, on se'l pot sentir com molt més apàtic, podríem dir. Joy Division amb Love Will Tear Us Apart. I estàvem amb Ian Curtis i ara ens anem amb un altre Ian, el senyor Ian Dury, i la cançó anomenada Reasons to be Cheerful Part 3. Segurament, com la majoria de vosaltres, jo vaig descobrir la música del senyor Ian Dury amb la seva peça mítica Sex and Drugs and Rock and Roll, que
va donar la volta al món i a dia d'avui encara es pot escoltar en algun moment, però realment us recomano que aneu més enllà, ja que té uns temes brutals. És d'aquelles bandes que, sí, van tenir un hit, però, ostres, si estireu una miqueta del fil, doncs encara podreu trobar moltes cançons molt xules. Com és el cas de la que escoltarem ara, anomenada Reasons to be Cheerful, part 3, que seria algo així com Raons per ser feliç, part 3. El tema és que no existeixen la part 1 o la part 2. És com la cançó en si és una mica de conya, doncs van dir, i pues li titulem part 3. Em recorda una mica a una pel·lícula del Gran Wyoming, com es deia? Vivancos 3. Si os gusta, haremos las dos partes anteriores. Bueno, en fin. En cap moment, quan vaig concebre el podcast de Des d'aquí es veu al mar, pensava que parlaria del Gran Wyoming. Tornem una mica al que estàvem parlant. Ian Dury, Reasons to be Cheerful, raons per ser feliç. Jo quan escolto aquesta cançó doncs penso això mateix, no? Que la vida està plena de raons, de cosetes petites per ser feliç, i us animo a fer la vostra pròpia llista perquè veureu que, això, que hi ha moltes raons per ser feliços en aquesta vida. De moment ens quedem amb la llista de raons per ser feliç que ens fa Ian Dury, que segons ell li fan feliç coses com els vinils de Ritchie Valens, els rellotges antics, un bon cafè, una hamburguesa amb patates fregides, l'art de Salvador Dalí, les històries de detectius, cantar a la dutxa, el sol a la pell, despertar-se a la matinada, el doctor Martin Luther King, el saxo soprano de John Coltrane, Adriano Celentano, les cançons antigues de Doris Day i moltes més coses. Continuem des d'aquí es veu al mar amb Ian Dury i Reasons to be Cheerful Part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Summer Buddy Holly, the working folly, good golly Miss Molly, and boats. Hammersmith Pally, the Bolshoi Bally, jump back in the alley, add nanny goats. 18-wheeler camels, Dominica camels, all other mammals plus equal votes. Seeing Piccadilly, Fanny Smith and Willie, being rather silly, and porridge oats. I better grin and bear it, I better come and share it. You're welcome, we can spare it. Yellow socks, too short to be haughty, too nutty to be naughty. Going on 40, no electric shocks. The juice of the carrot, the smile of the parrot, a little drop of claret, anything that works. Elvis and Scotty, days when I ain't spotty, sitting on the potty, curing smallpox. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful. 1, 2, 3. Reasons to be cheerful, part 3. Health service glasses, gigolos and brasses, round or skinny bottoms. Taking mum to Paris, lighting up the chalice, wee Willie Harris. Bantu Stephen Biko, listening to Rico, Harpo Groucho Chico. Cheddar cheese and pickle, the Vincent motorcycle, slap and tickle. Woody Allen Darley, Dimitri and Pasquale, Balla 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 and Valari. Something nice to study, phoning up a buddy, being in my nuddy. Saying okie dokie, sing along a smoky, coming out a chokey. John Coltrane soprano, Eddie Celentano, Bona Carlino. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful. 1, 2, 3. Yes, yes, dear, dear, perhaps next year, or maybe even never. In which case...
Reasons to be cheerful, part 3. Reasons to be cheerful, part 3. Saying okie dokie, sing along with Smokey, coming out of Chuggy. Jogger Frank Soprano, Addy Gelatano, Ron Acalino. 3. Reasons to be cheerful, Why don't you get back into bed? Why don't you get back Reasons into to be bed? cheerful, Why don't part you get 3. back into bed? Why don't you get back Reasons into to be bed? cheerful, Why don't part you get 3. back into bed? Reasons to be cheerful. 1, 2, 3. I don't mind it. I don't It's cold outside, and the paint's spilling out of my walls. There's a man outside in a long coat grey hat, smoking a cigarette. Now the light fades out, and I wonder what I'm doing in a room like this. There's a knock on the door, and just for a second I thought I remembered you. So now I'm alone. Now I can think for myself about little deals and issues, things that I just don't understand. I could white light at night, or a slow touch at times. I don't think I mean anything to you.
miles. And it hurts and I'm lonely, but I should never have tried. And I missed it tonight, so it's time to leave. You see, it meant everything to me. Què tal, com esteu? Ja estem acabant aquesta minisecció, tot i que ha estat bastant gran, de viatge als anys 80, i ho hem fet amb aquesta atmosfera retro-ciber 80s de la mà de Gary Numan, que és un dels meus artistes predilectes del New Wave i del synth-pop, tot i que la cançó no la signava Gary Numan, sinó un projecte del qual ell era el capità, podríem dir, la banda anomenada Tubway Army, i la cançó portava com a títol Our Friends Electric, són els amics elèctrics o electrònics. Aquesta cançó ens parla d'un futur on els amics són com robots en un món cada cop més deshumanitzat. Qui li diria fa 40 anys, quan va escriure aquesta cançó el senyor Gary Numan, que no estaria tan equivocat. Com a dada curiosa, el títol, Our Friends Electric, són els amics elèctrics, recorda una mica el títol del llibre de Philip K. Dick, Somien els robots amb ovelles elèctriques, que és el llibre que va donar peu a la pel·lícula mítica, anava a dir política, que pot ser pel·lícula mítica, aneu apuntant, la pel·lícula mítica dels anys 80, Blade Runner, que va, doncs, d'alguna manera ens va donar a totes aquella imatge del que era des dels 80, com s'imaginaven el futur i aquest cyberpunk que fins a dia d'avui ens acompanya. I parlant de coses elèctriques i viatges i cyberpunk, anem una miqueta més enrere, encara 10 anys més enrere, en 1970. Jo, quan era adolescent, podríem dir, quan una persona comença a descobrir música i a tirar del fil, doncs arriba un punt en què penses que la música electrònica, entre cometes, és relativament recent. Doncs quan més estires del fil, més enrere te'n vas, des dels les primeres gravacions de Kraftwerk, que són també de finals dels anys 70, de finals dels anys 60 i principis dels 70, doncs en paral·lel també trobem projectes com és el cas del senyor Bruce Hack, i amb la cançó que escoltarem ara, que porta com a títol Stand Up Lazarus, des del seu àlbum The Electric Lucifer de 1970. Us portem a aquesta cançó d'un dels pioners de la música electrònica, amb la peça, com ja us diem, que porta com a títol Stand Up Lazarus, que fa referència a aquella escena de la Bíblia on Jesús ressuscita a Llàtzer dient allò de Llàtzer, aixeca't i camina, o també, com diuen alguns, surge et ambula. Si sou de Vilanova, potser recordeu que aquesta frase en llatí està gravada en algun edifici mític de la vila. Doncs bé, continuem amb Bruce Hack, que va ser un dels pioners de la música electrònica do it yourself, fes-la tu mateix, creant ell mateix els instruments i els sons i els sintetitzadors que en aquell moment eren gairebé inaccessibles i inexistents. Així que
li rendirem homenatge a aquest gran pioner, Bruce Hack, Stand Up Lazarus. Got it all together. He started with the stone. He cleared the eyes, he made them see, he made the body whole. Now some who saw, some who heard, couldn't let it pass. They didn't want the man to walk and trample on the grass. Stand up, Lazarus, time to get it on. Stand up, Lazarus, or once again you're gone. The smell of death was in the air, the hope of life was gone. You should have seen the way they looked when Lazarus walked on. Remember who you are if you think you're free. Then stand up and be counted and let everybody see. Stand up, Lazarus, stand up. I tell you, stand up, Lazarus. Time to get it on, stand up. Stand up, Lazarus. Time to get it on. Stand up, Lazarus. For once again you're gone. Stand up. I tell you, stand up. I tell you, stand up. I tell you, stand up, Lazarus. Time to get it on. Stand up, Lazarus. For once again you're gone. Stand up, Lazarus. Time to get it on, stand up, Lazarus. For once again you're gone, stand up, Lazarus. Time to get it on, stand up, Lazarus. For once again you're gone, stand up, Lazarus. For once again you're gone. You're gone, stand up, Lazarus. Time to get on, stand up, Lazarus. So once again you're gone.
ara ja sí que... Bueno, fa estona que hem acabat la secció dels 80, però ens hem quedat una miqueta amb aquesta cua electrònica i després de Bruce Hack hem escoltat una banda més actual, entre cometes, tot i que el disc del qual hem extret la cançó té ja 27 anys, però era un so més actual, podríem dir. Fa escassos segons escoltàvem, ens acomiadàvem de la cançó Roygby, és complicat, perdoneu, ho intentaré un altre cop, Roygby, de la banda Boats of Canada, dins del seu àlbum, com ja us dèiem, de 1998, Music Has the Right to Children, un disc fonamental per als estils com són l'IDM, l'Intelligence Dance Music i l'ambient electrònic. Jo sempre que, el primer cop que vaig escoltar aquesta cançó, que també li he de donar les gràcies a la Colleen Cosmo Murphy amb el seu programa Balearic Breakfast, que us recomano un altre cop moltíssim. Es podria dir que és un dels referents que he tingut a l'hora de fer Des d'aquí es veu el mar. Doncs allà, al programa de Balearic Breakfast, doncs vaig descobrir aquesta cançó de Boats of Canada i sempre pensava, aquesta paraula Roygby, què voldrà dir? Sembla com escandinava o jo què sé, o danesa, és com una paraula vikinga. Doncs era molt més fàcil. Roygby és l'acrònim per recordar els colors de l'art de Sant Martí. Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Roygby. Així que no era tan difícil. I aquesta cançó juga amb la infantesa i recordar els colors i encaixa amb l'estètica nostàlgica del duo de la banda de Boats of Canada. I doncs bé, fins aquí, fins a aquest moment, fins a aquest punt, ha arribat el volum número 4 d'aquesta primera temporada de Des d'aquí es veu el mar. Com anireu notant, el to mica en mica es va com mutant. Recordo que el primer programa potser era com més tranquil, era un to més, no sé com dir-ho, més seriot, i mica en mica, no sé, potser perquè ja els guions me'ls faig una mica així com puc i acabo mig improvisant els àudios, doncs suposo que acaba sent acaba tenint un to més humà, o més improvisat, o més fresc, digueu-li com vulgueu. Així que arribem al final del programa número 4, encara ens queden uns quants programes, estem ja a punt d'arribar a la meitat d'aquesta primera temporada i res, donar-vos les gràcies per de nou haver-me escoltat, per haver arribat fins a aquest punt. Gràcies a tothom que em trobo pel carrer, d'aquelles persones que em doneu feedback, que us agrada molt el programa, que em dieu les cançons que més us han agradat. La veritat és que això és el que fa que jo tingui ganes de tornar a fer un altre programa. Així que moltíssimes gràcies, m'acomiado de vosaltres, un servidor, Xema Peral. Ens tornem a escoltar d'aquí a un parell de setmanes i per tancar el cercle escoltarem una cançó molt semblant a la que escoltàvem per començar, aquella del Mark Barrott anomenada Baby Come Home, aquest tema instrumental medio ambient però que recorda una mica el soul funk. Doncs escoltarem a Gene Harris amb un tema instrumental soul funk però dels 70. Atenció, perquè el títol és una paraula molt llarga que al mateix temps són moltes paraules a les quals no els hi han ficat cap separació. Los Alamitos Latin Funk Love Song, que dit així es podrien diferenciar les paraules, però si veieu el títol és com una paraula llarguíssima. Los Alamitos Latin Funk Song Love Song. Gene Harris per acomiadar-nos, ens escoltem d'aquí un parell de setmanes. Si em voleu dir alguna cosa via digital, doncs em podeu trobar a Instagram com superxema_DJ. Fins la propera, això ha estat Des d'aquí es veu el mar.